Hola. Bé, sóc Joan Sala Carrera, director general de Ràdio Carrera. Una empresa, per créixer, ha de tenir unes bones arrels. I la nostra empresa, doncs, té unes arrels molt fonamentades amb la història familiar. L'any 46 vam fundar l'empresa. L'avi ja era un innovador. Va ser el que va crear la primera emissora de Ràdio Manlleu. Som tres generacions. La segona generació, els pares, van ser innovadors muntant botigues referents a Osona, amb dimensions en l'any 79, botigues de 700 metres quadrats que no hi havia a la distribució, incorporant la primera botiga a Vic, i la tercera generació, que som nosaltres, tres germans, hem fet l'actualització, si hem passat a vendre al major, a distribuir a tot Catalunya, bueno, de fet arreu de l'Estat, i a introduir-nos en el món online. Aquí a Manlleu tenim un magatzem central on tenim tots els productes i tots els sistemes informàtics a la central d'aquí a Manlleu, i a partir d'aquí hem creat una xarxa col·laborativa amb tot tipus d'empreses i diferents canals de distribució. És amb l'equip de persones que som a Manlleu. Donem servei i subministrament a la xarxa de botigues, 15 botigues pròpies nostres i 45 botigues franquiciades a Catalunya. També atenem més de 250 botigues d'altres imatges, o si els fem servei de major, quan tenen alguna falta de producte, també acudeixen a nosaltres. Tenim establertes xarxes de col·laboració amb empreses com Cifec o FAC, que ells volien vendre petit electrodomèstic i electrodomèstic de gamma blanca, i es nutreixen dels nostres serveis de subministre també. O sigui, si una ferreteria de Cofac del Delta de l'Ebre ven una rentadora a les 6 de la tarda d'avui, doncs demà a les 11 del matí la rentadora que rebrà el seu client sortirà de Manlleu amb un sistema logístic, i aquesta comanda queda registrada als nostres sistemes. Com no, teníem que fer el salt al món online. Tenim una pàgina pròpia que ven a tot l'Estat, que és Compratelo, i col·laborem amb les principals pàgines web del país, com són Redcun, Etuyo, Todogar, Siogar. Aquests senyors tenen les seves pàgines web interconnectades amb els nostres sistemes. Quan un client a les 12 de la nit a casa seva compra un televisor, doncs està generant una reserva al nostre sistema informàtic, i l'endemà, en funció de l'acord logístic que tenim amb ells, o l'entreguem als seus magatzems, o també el podem entregar directament a l'usuari final, a Cádiz, a Santiago de Compostela, on sigui. El mateix sistema l'hem utilitzat també per generar catàlegs de punts amb les empreses, el típic catàleg de punts que et regalen una tele, un iPad. Això generava greus problemes amb el tema del suport de paper. Ho hem informatitzat tot, i els clients d'aquestes empreses poden connectar, fer-ho online, i sempre el producte està disponible i rebre'l directament al seu domicili. I si és aquesta empresa, no es toca teles i coses que no són de la seva utilitat. Acabo. Connectar les botigues en xarxes, compartir recursos de valor i col·laborar per distribuir millor. Això és el know-how nostre i cap on anem.